Molt bones a totes, doncs avui parlarem de GitHub Copilot amb Visual Studio Code. Doncs GitHub Copilot és una intel·ligència artificial de sistema conversacional molt semblant a ChatGPT, pensada perquè tu li parlis i demanis coses i ella contesti. El que passa és que està totalment orientada a la programació. Com a curiositats, doncs GitHub Copilot fa servir diverses intel·ligències artificials per intentar donar-te la resposta més acurada possible, però la base és ChatGPT 4 Turbo, que una de les principals característiques d'aquesta versió de ChatGPT és que admet fins a 128.000 tokens, que més o menys estaríem parlant d'uns prompts de 96.000 paraules. La gràcia d'això la veurem més endavant, evidentment no vol dir que haguem d'escriure 96.000 paraules per parlar amb ell, després ho comentarem. GitHub Copilot ha pres d'una gran base de dades de repositoris públics de GitHub. Evidentment, dintre d'aquests repositoris hi ha codi de tota mena, de tots els llenguatges de programació, per tant, GitHub Copilot els parla tots. I li pots parlar en qualsevol idioma, fins i tot en català, i ell t'entendrà. Què passa? Que com que l'idioma que ell ha après més, sobretot a partir dels repositoris públics de GitHub, és l'anglès, el millor és que li parlis en anglès i ell segurament et donarà respostes més acurades. Però per coses més senzilles es pot parlar-li català, castellà o qualsevol idioma, que els entén pràcticament tots. D'acord, GitHub Copilot no és gratuït, sí que va començar com una versió gratuïta que podies fer servir a nivell individual, però ràpidament va passar a ser una versió de pagament. Actualment tenim aquestes tres versions: Copilot individual, Copilot Business i Copilot Enterprise. De la individual a la business no hi ha gran diferència, a part de que una és per fer servir a mode particular i l'altra més per negoci, però l'Enterprise sí que ja té diferències més importants. Potser una de les que a mi em semblen més interessants és aquesta d'aquí, que el que ens vindria a dir és que GitHub fa servir i té en compte tots els repositoris de la teva organització, de la teva empresa, per suggerir-te les respostes. I això és molt interessant perquè vol dir que s'adapta a la manera de programar i s'adapta a la manera de treballar de la teva empresa a l'hora de contestar-te a les possibles solucions. Evidentment, té moltes altres opcions, com anàlisis de pull request o més gestió d'usuaris, més filtres depèn de quins projectes no vols que hi siguin i coses així, però la gran base seria aquesta. Perfecte, anem ja a treballar el que és amb GitHub Copilot en Visual Studio Code. Aquí tinc un projecte de prova. El primer que hem de fer, evidentment, és instal·lar l'extensió de GitHub Copilot. Actualment hi ha dues extensions. GitHub Copilot. Hi ha dues extensions principals que formen part de GitHub, que és, evidentment, el core de GitHub Copilot, que és imprescindible, i després una altra extensió que és el GitHub Copilot Chat, que ens afegeix un petit chat aquí, on te poder parlar directament amb ell. Després el veurem també una mica. Evidentment, GitHub Copilot, el core, és imprescindible, per tant s'ha d'instal·lar. El chat, per mi, és molt recomanable i el faig servir molt. Llavors, un cop instal·lem GitHub Copilot, el primer que ens demanarà és que fem login a GitHub per veure si realment tenim un compte de GitHub Copilot actiu i poder-nos-ho activar. Un cop fet, si no surt el prompt, que a vegades passa que no surt el prompt per iniciar sessió, sempre teniu el botonet aquí baix de GitHub Copilot, que és el símbol aquest del copilot, i simplement l'apreteu i ja sortiria el prompt de fer login. Aquí mateix també podeu veure que tenim diverses opcions de GitHub de Copilot. Per exemple, podem veure aquí en les opcions diverses configuracions que podem fer servir i també, cosa interessant, tenim aquí els Edit Keyboard Shortcuts, que podem veure tots els dreceres de teclat que podem fer servir. Jo, per exemple, tinc aquesta aquí configurada especialment perquè la faig servir molt, després en parlarem. Però
podem adaptar una mica a les nostres necessitats. Tot l'altre ho tinc per defecte. Val, doncs com us deia, ara entrem una mica en la gràcia d'aquests 32.000 tokens, d'aquestes 96.000 paraules amb GitHub Copilot, que evidentment, com deia abans, la gràcia no és que tu li puguis escriure la teva vida i que ella et contesti, cosa que no farà més, perquè si li preguntes qualsevol cosa que se surt dels seus paràmetres del que és programació, no et contesta i ell et diu directament jo sóc una intel·ligència artificial orientada a programació i no et puc contestar preguntes d'altres coses. O sigui que si voleu preguntar alguna cosa més fora de programació, ho haureu de fer amb una altra intel·ligència artificial. En aquest cas, la gràcia dels 32.000 tokens i de les 96.000 paraules és el context. En el moment en què tu li fas qualsevol mena de pregunta a GitHub Copilot, per exemple, en aquest cas, jo vull començar a escriure, fixeu-vos, ja només fent això, ja ell em fa una suggerència, que és aquest codi que m'escriu així com en gris. La gràcia és que no només li estàs enviant, ara no li he enviat ni tan sols cap prompt perquè no li he escrit res, com ho ha fet això? Doncs basant-se una mica en tot el fitxer que té on tu estàs escrivint. Si jo, per exemple, li escric que vull una funció que es digui, no sé, set paràmetres, i ell em comença a fer propostes. En aquest cas, cada vegada que tu li preguntes alguna cosa a GitHub Copilot, en aquest cas, seria aquí. Cada vegada que li fas una pregunta a GitHub Copilot, ell envia no només el que tu estàs escrivint, sinó tot el fitxer, que en aquest cas és petit, però tot aquest fitxer d'aquí, l'envia cap a GitHub Copilot perquè el tingui en compte a l'hora de proposar-te una resposta. I és aquí on hi ha la gràcia de les 96.000 paraules, perquè podem tenir fitxers força grans i si GitHub Copilot és capaç de treballar tot el contingut d'aquell fitxer per poder-se assegurar que la resposta és més acurada del que nosaltres volem, doncs aquí és una mica on està la gràcia. El context de GitHub Copilot és una de les coses més interessants que té, perquè t'estalvia d'haver-li d'explicar gran cosa del que estàs fent. En aquest cas, per exemple, ell m'està explicant, m'està proposant una resposta. Si a mi em va bé, l'accepto amb el tabulador. Si no, simplement continuo escrivint. En aquest cas dic, em va bé, doncs simplement tabulador, i en el moment que faig intro, ell continua, em diu, doncs pot ser que el que vulgui sigui això. En aquest cas no entrarem a valorar si és correcte o no, jo li dic que sí, fixeu-vos que ell ja m'ha escrit tota una part de codi d'aquesta funció de set paràmetres. Una altra opció que tenim és el tema dels comentaris. Si jo li escric, per exemple, com us he dit, es pot fer en català, però sempre és millor parlar-li en anglès. Doncs jo li dic que vull a function to set a new var colet, posarem a new boolean var colet has products, per exemple. Jo li dic això. En el moment en què faig intro, ell em proposa la funció que jo li he dit en funció del comentari que li he escrit. Fixeu-vos, doncs l'accepto, tabulador, simplement, i ja tenim escrit aquesta funció, el set has product, i doncs, en aquest cas ell li ha passat com un request i un response, com si fos en plan en promises, però se li passa una idea, un product, i et retorna en aquest cas un JSON dels products per saber si n'hi ha o no. No entrarem, com he dit, a valorar si és correcte o no, i evidentment no ho faríem així, però en casos específics, aquest projecte també heu de pensar que és un projecte de test, està molt poc desenvolupat, per tant GitHub Copilot té molt poc de context per valorar què és el que ha de fer, però Déu-n'hi-do el codi que ens ha escrit. Què passa? Que a mi el que no m'acaba d'agradar és que després et queda com aquest comentari aquí, que et pot servir una mica com a documentació, però a mi no m'agrada tenir-lo. Llavors sempre que faig algun tipus de pregunta a Copilot amb els comentaris, haig de venir aquí i borrar-los.
Bueno, una altra manera molt fàcil és amb l'editor inline. Aquest editor inline és el que us he ensenyat abans aquí en els shortcuts, que ho tinc en el Command Enter. Jo m'ho vaig ficar perquè és molt pràctic, perquè quan apreto Enter, simplement... Perdó, no. Aquest és amb el Command I, el Command Enter és un altre, perdó. És amb el Command I. Aquest ja l'he posat, no sé si es pot tocar aquí. A veure. Sí, és aquest d'aquí. Suggest Terminal, Command I. Doncs el que fa simplement és obrir-te un petit prompt perquè tu li puguis escriure el que vulguis. En aquest cas, el mateix que hem ficat en els comentaris, li podríem escriure aquí, no? Doncs a function to set boolean var calet has products. Intro. I llavors ell et proposa les respostes. En aquest cas ho fa un pèl diferent, fixeu-vos que ell ho escriuen aquí sota i tu tens com dos botons d'acceptar o descartar i fins i tot li podries dir que ho tornés a pensar perquè no t'ha acabat d'agradar. Ara l'acceptarem i simplement ens escriu aquesta funció. Una altra cosa interessant són el tema de les diferents opcions que ens pot donar per resoldre el mateix problema. Per exemple, anem a veure amb el tema dels comentaris. Jo li deia a function to set a new var colet has no products. M'invento, En aquest punt podríem apretar l'Enter i el GitHub Copilot ens faria una proposta. Però, mitjançant aquest altre shortcut que tenim aquí, que és el que jo li he configurat, que en aquest cas sí que era diferent, que és Command Enter, perquè així sí m'agrada, perquè en aquest cas, si jo li faig Enter, ell em fa una proposta en funció del que li he dit. Però, si li faig el Command Enter, ell m'obre, fixeu-vos, tota una finestra nova amb diferents suggerències, veieu? Aquesta és el Suggestion 1, Suggestion 2, aquí en aquest cas ens fa un reset de tota la classe. Suposo que no deu haver entès bé el comentari, potser... Fixeu-vos que una altra cosa que es pot fer... Una mica més petit aquí. És seleccionar, per passar-li context, llavors... Command Enter... Llavors, fixeu-vos que ell ens fa els set paràmetres, el set has no products, que és aquest que li havíem dit, però ens fa com diferents opcions perquè tu puguis triar una mica la que s'adequa més a tu. La que a tu t'agradi, simplement accept suggestions i endavant. És una manera de vegades que si la primera opció no et funciona bé, pots fer això i que t'ensenyi una mica més opcions diferents per poder escollir una mica. D'acord. Una altra cosa interessant que tenim amb GitHub Copilot són les comandes predefinides que li podem passar a GitHub Copilot. Per exemple, imagineu-vos que teniu una funció, en aquest cas, a veure, n'agafarem una que no tingui cap problema, perquè... Per exemple, és molt senzill, tampoc hi ha gran cosa aquí, però imaginem-nos que en aquesta funció hi tenim un error i no sabem quin és el problema. En aquest cas és molt evident, però en funcions complexes pot ser complicat. Simplement seleccionem el codi que nosaltres volem, fem el Command I per poder obrir l'editor de prompts de Copilot i simplement amb la comanda /fix nosaltres ja li podem preguntar a GitHub Copilot que el que volem és que ens arregli aquesta funció. I fixeu-vos que la seva proposta, veieu? Ei, t'he trobat un problema, vols dir que aquest GTOCN ha de ser JSON? Doncs mira, sí, pum. Acceptem i ens ho arregla. En aquest cas
ha tret part del codi que hi havia a dalt, però bueno. La idea, també podríem fer, doncs aquí si ens marca l'error i no sabem ben bé què és el que passa, no? Doncs el barra fix i que ens arregli aquesta part de codi. Veieu? Simplement acceptem, pum, i ja ens l'ha arreglat. Una altra part interessant també de GitHub Copilot és el tema dels comentaris, que a vegades són una mica tediosos quan estem programant. Vale? Llavors, simplement doncs, agafem una funció, posem el command i li diem simplement barra doc per documentar. Vale? I fixeu-vos, ja li dic acceptar, que ens ha fet doncs, ja el típic comentari de funció, vale? Que ens explica una mica què és el que fa la funció, els paràmetres d'entrada i el paràmetre de sortida. Fantàstic. Què més? Més coses interessants. També tenim una altra comanda que es diu barra explain. El barra explain el que fa és, tal com diu, intentar explicar-nos què és el que fa una funció concreta, perquè potser doncs, el codi està molt enrevessat i és complexa i no acabem de veure què és el que està fent. Fixeu-vos que en aquest cas ja ens ha obert el xat en el lateral, perquè ja ens ha d'escriure més. Vale? I doncs aquí ens explica doncs, que aquesta funció és un mètode de TypeScript d'una classe que es diu així, que té aquests paràmetres d'entrada, que necessita tots aquests per funcionar, que el que fa serà treballar amb aquestes connexions i tal i qual. Bueno, molt bé, doncs ens pot servir. I llavors, una altra funcionalitat també superinteressant és el tema dels tests. Vale? Jo agafo una funció o fins i tot un fitxer, command i li dic barra tests. Vale? Fixeu-vos que en aquest punt és una resposta una mica més complexa, evidentment li he passat tot. Vale? Fixeu-vos que el que ens està fent aquí ja no és una suggerència d'escriure aquí, perquè ja tenim el botó de create, sinó que ens crearà un fitxer productcontrollertest.ts amb tota una bateria de tests per testejar doncs, la nostra classe. Vale? Veieu? Jo li podria dir create, vale? I en aquest moment, fixeu-vos que m'ha creat aquest fitxer de nou, doncs amb tots aquests testos per cada una de les funcions de la meva classe. Veieu? Evidentment, és possible que després hagueu d'adaptar alguna cosa, però bueno, tota aquesta feina que ens ha estalviat. Vale, anem a parlar una mica del Copilot Chat, perquè el Copilot Chat ens permet treballar una mica més amb el tema del context. Ja hem vist que amb el command i, per exemple, podem treballar dintre d'un fitxer simplement escrivint o seleccionant una part del codi i després fem preguntes. Vale? Aquí passa exactament igual. Tu li pots seleccionar una part del codi i llavors preguntar-li alguna cosa i Copilot s'agafarà doncs, tot el fitxer i especialment aquella part del codi com a context. Vale. També, una altra cosa que s'agafa sempre com a context és el fitxer que tens obert i en primer pla en aquell moment. Vale? Per exemple, add a function to set a string var called better product. Vale? Fixeu-vos que en el moment en què jo li escric qualsevol cosa, aquí no ens ho ha posat, vale. Bueno, ell ens està escrivint doncs, la possible resposta, no? Veieu? En aquest cas és amb una classe, que no ha agafat com a context, seleccionarem i li tornarem a posar el mateix. Vale, veieu? Utilitzo una referència, en aquest cas, que és el Product Controller des del caràcter 1.57, de la línia 1.53, o sigui, tot el fitxer com a referència i com a context per escriure doncs, aquest tros de codi. Vale? Quan ell ens fa propostes de codi com aquesta d'aquí, després tenim aquestes opcions, simplement, doncs, posar aquí, per exemple, li podríem dir, doncs, ara perquè és tota la classe, però hi podríem copiar simplement i ja està, però amb aquest d'aquí, pum, apretes i en principi el que fa és posar-t'ho, aquí, perdó, veieu? Tot en allà on te tenies el cursor, veieu? Simplement doncs t'escriu tot el que tenien aquí en allà on te tenies el cursor, vale?
o, si el que vols és no, jo vull fer un nou fitxer, doncs pum, ja te crea un fitxer amb tot el text que hi tenies. Vale? En aquest cas, fixeu-vos que no m'ha acabat d'escriure, bueno, tu li podries dir, no, escriu-me tota la classe sencera, i GitHub Copilot ho faria. Vale? Val. També una altra gràcia, per exemple, imaginem que el que volem és afegir una llibreria to check dates. M'invento, vale? A veure si ens dona alguna resposta així. Vale, ens diu, mira, doncs pots fer servir la llibreria Moments, vale? I ens diu, doncs, amb la NPM pots instal·lar, i després un exemple de com es pot fer servir, amb l'import, amb algunes dates de mostra per veure com es treballa i una mica d'explicació. Vale? Aquí també la gràcia és aquest NPM, que fixeu-vos que, a diferència d'aquests, que tenim aquests dos botons, aquí ens apareix un de nou, que és executar-ho en el terminal. Vale? Com que és una comanda, tu ja li pots dir directament, no, doncs mira, pum, executa-la amb el terminal. I ell te l'executa directament aquí perquè tu només has d'apretar Enter i ell ja te l'instal·li. Vale? I després, evidentment, pots fer-ho servir de la manera que ell t'està dient. Val, què més? Bueno, evidentment tenim moltes altres comandes. Una altra també molt interessant, així molt ràpid, és una que es diu @workspace /new. En aquest cas, el que volem és dir-li que ens faci un nou projecte, vale? Doncs li podem dir a PHP project with user authentication and a user class to handle login. Vale? Per exemple. Vale. La gràcia d'això és que GitHub Copilot no només intentarà crear tot el projecte, sinó que ens farà tota l'estructura de fitxers i tot el necessari per això. Fixeu-vos, les diferents classes que ell creu que necessitarem per lo que li hem dit, amb un dashboard, amb el logout, amb el login, la classe usuari que li hem comentat, fins i tot un composer, en aquest cas, per instal·lar doncs, totes les llibreries necessàries, i un readme. Si jo li dic create workspace, ell em diu, vale, on tu vols posar? Posarem a l'escriptori. I fixeu-vos que ara el que està fent és crear el vol, perquè aquí simplement ens ha mostrat una estructura de fitxers, no és que ho tinguis creat, sinó una estructura dels fitxers que ens acabarà creant, i ara el que està fent doncs, és crear el vol, tota aquesta estructura de fitxers per a aquest nou projecte. Com deia, evidentment serveix per qualsevol tipus de projecte. Jo ara he fet l'exemple del PHP, però pot ser un TypeScript o un React Native o qualsevol tipus de projecte que necessitem crear. Vale? A veure si no tarda gaire. Tenim una altra comanda de mentre està fent això que us puc explicar, que és el /optimize, vale? Que és, a veure si podem aquí una mica. Podem aquí amb el comani /optimize. Vale? Aquesta comanda el que intentarà és optimitzar, com bé diu, una funció concreta. En aquest cas és molt difícil d'optimitzar aquesta funció perquè és molt senzilla. Mireu, ja està. Vale? Doncs el que dèiem, fixeu-vos que ens ha creat, tancades les finestretes, fixeu-vos que ens ha creat doncs, tota l'estructura amb el que us comentava del composer, està bé, fantàstic, un readme amb tota l'estructura del projecte i una mica... En aquest cas no m'ha ficat res al composer perquè no li he especificat cap llibreria que pogués necessitar, si no, doncs m'ho hagués emplenat. Doncs els diferents fitxers que és el que fan, com s'ha de fer per començar a treballar en aquest repositori, vale? I doncs el que dèiem, veieu, una classe usuari amb el login, evidentment, després l'haurem de treballar, vull dir, però tota l'estructura, fixeu-vos, tota una pantalla de login, tot senzillet, però bueno, en aquest cas ja tindríem una estructura inicial per poder començar a treballar, que no està mal. Vale? Doncs molt bé, bueno, com a perla final, petit detallet que també és superpràctic, que és el tema dels commits. A veure, en aquest cas us posaré un projecte... Posarem un projecte
que tingui repositori, perquè en aquest cas aquest no en té. A veure... Posem aquest. Val, fixeu-vos. Molt ràpid i fàcil, vale? Tenim un projecte qualsevol, vale? Tenim un terminal aquí molt gran. Jo li faig qualsevol canvi, no? Doncs aquí li dic text, perquè ara ha de ser un canvi de nom de variable que ha de ser text, vale? I llavors ens n'anem al repositori, vale? Fixeu-vos, el tenim aquí. Doncs simplement jo l'afegeixo i aquí en el commit en tenim un botó extra, vale? Que és aquest d'aquí, que és generar el missatge de commit en Copilot. Simplement l'apretes, ell t'analitza tots els canvis que tu has fet en aquest commit i t'intenta generar un comentari referent a aquests canvis, no? Doncs update experience options, create experience component. Bueno, doncs justament és el que ha fet. Per missatges de commits complexes, doncs està bé també sempre o per fer servir tal qual o per tenir una primera idea doncs, dels missatges que dona. Bueno, com a punt inicial per començar a fer servir Copilot, doncs això seria tot. Moltes gràcies, adeu!